ens donen la benvinguda al seu país, Burundi. Per arribar a Burundi hem viatjat fins a la regió dels Grans Llacs, al centre de l'Àfrica. És un país petit, si fa no fa de la mida de Catalunya, i també hi ha el mateix nombre d'habitants, uns 7 milions de persones. Però segurament aquestes són les úniques semblances entre un lloc i l'altre. Mentre que nosaltres vivim en una de les zones més avançades, Burundi és el 9è país menys desenvolupat del món. Només cal que ens fixem en algunes dades. Una persona que neixi a Catalunya viurà uns 80 anys. En canvi, si ho fes a Burundi, viuria gairebé la meitat. Mentre que a Catalunya les dones tenen una mitjana d'un fill, allà el més normal és tenir-ne 7. Per cada metge català hi ha uns 300 pacients. Per un de burundès, més de 33.000. I si a Catalunya una de cada 3 persones té accés a internet, a Burundi n'hi té una de cada 330. Quan arribem, un grup de nens en rep amb cants i danses tradicionals. Descobrim que la música és molt important per als burundesos. Tenen una cançó pràcticament per a cada ocasió. La majoria de gent viu al camp, en petites cases fetes de fang i palla, i es dedica a l'agricultura, al cultiu de te, cafè, blat de moro, plàtans. En moltes d'aquestes cases no hi ha ni llum ni aigua. L'aigua l'han d'anar a buscar cada dia al pou que hi ha més a prop. I tot i ser un país interior, Burundi té platja. Som a la platja de Burundi, però això que veieu no és pas al mar, és un llac, el llac Tanganyika, que és tan gran que sembla un oceà. Pels carrers, amb prou feines, hi circulen cotxes. De bosses de nanses n'hem vist ben poques. Aquí tot es carrega damunt del cap, per gros que sigui. I de cotxets, res de res. Els nens petits enganxats a les mares, fins i tot quan treballen. Per la sorpresa que els provoca, deduïm que molts tampoc no han vist mai cap càmera. A Burundi hi ha moltíssims nens. De fet, la meitat dels habitants d'aquest país tenen menys de 15 anys. Quan no són a l'escola o ajudant a casa, els veiem jugant pel carrer. Alguns jocs ben diferents dels nostres, però d'altres no tant. Això sí, amb una pilota feta amb trossos de paper. I és que per a un nen no és gens fàcil viure a Burundi. Ens ho demostra la història del Clot, que ha de viure al carrer. O la del Pierre, que va fer de soldat durant la guerra. O la de la Valèria, que ha de treballar i no pot anar a l'escola. A tots ells els hem conegut a Burundi i al llarg d'aquesta setmana us explicarem les seves experiències.